Anem a ser clars. Us ho diré així de cop. Los catalans som uns acomplexats. Atenció! Warning, warning, warning! No és un vídeo que parlarà de política, repeteixo, no parlaré de política, no us ofengueu perquè només he vingut a insultar-vos. Diverti Vídeos! Avui vinc a parlar de la societat catalana i dels mitjans de comunicació catalans. No seré jo qui jutjarà ara mateix i dirà qui és català i qui no, però en este cas, en este vídeo, ens referirem a catalans i catalanes com a aquells que utilitzen o van utilitzant allà lo català com a la seva llengua habitual. I seré lo més clar possible, i és que l'adjectiu que ens defineix millor és que som uns putos acomplexats. Com a catalans mos sentim superiors. I no és una superioritat aquella d'ego que tens, no? De ser un sobrat, que això ho podem tindre tothom, sinó que respecte a la resta d'Espanya, nosaltres mos sentim superiors. I no estic parlant ni de xenofòbia, ni de racisme, ni res, com li agradaria a Carrizosa-chan. Però sí una mica de classisme, això sí. I per què dic això? Ara ho veureu. De contingut audiovisual en català n'hi ha un munt. A les xarxes podem trobar canals de Twitch en català, TikToks, memes, tweets. En alguns sectors falta una mica de competència, però no mos podem queixar. Es mejor eso que morirse. I de programes de televisió podem trobar, a part de moltes tertúlies, massa tertúlies, altres programes que també són superguais, com per exemple Cuines, Tabús o, com no, Crims. I també ficcions que s'han fet a la tele, com per exemple Pulseres Vermelles, Merlí, Plats Bruts. I de ficcions fora de la tele se'n fan poques, però també anem fent pel·lícules i doblatges. Però en lo que diré ara és on hi ha lo gran problema. Hi ha àmbits on mos neguem a utilitzar el català. I us preguntareu, com pot ser que hi hagi contextos on mos neguem a utilitzar la llengua? Estàvem parlant que com a catalans teníem la necessitat de fer les coses diferents a la resta d'Espanya i per tant que nosaltres consideràvem millors. Quina percepció tenim nosaltres de Catalunya que mos diferencia de la resta d'Espanya? Què fem diferent als espanyols que mos fa sentir superiors? Per exemple, si ara us pregunto algun programa de xafardeig, de safareig que es faci en català, me'n podríeu dir algun? No, veritat? Un altre exemple, si us dic que m'imitéssiu a un yonqui, ho faríeu en català o en castellà? En castellà, veritat? Pareix que hi ha coses que no es puguen fer en català. Aquestes coses vulgars i de poca classe, com serien les drogues o el xafardeig, per exemple, pareix que els mitjans de comunicació catalans te vulguen ensenyar que només se fan a Espanya. Sembla que mos vulguem fer creure que com a catalans aquestes coses no les fem. No som xafarders, no mos droguem. La mentalitat que tenen els mitjans de comunicació catalans és que este tipus de coses les han deixat molt atràs, no? Que com a societat hem evolucionat, però en realitat parlen una mica com si portessin una bena als ulls, perquè la realitat, la vida real, és bastant diferent. Els catalans també tenim la necessitat de xafardejar, al igual que els espanyols. I per tant, la mentalitat esta és bastant inútil, perquè se suposa que els catalans no som xafarders, però en canvi deixarem de mirar TV3 per a mirar La Isla de las Tentaciones a Telecinco. I llavors TV3, per exemple, com a divulgador del català, no s'estira adaptant a les necessitats dels seus espectadors. En canvi, programes com Telecinco, per exemple, sí que ho estiran fent. I és llavors quan considerem que temes com lo xafarderío estan bastant desvinculats del català i, en conseqüència, és quan trobem que parlar d'estos temes en català no és guai, que lo guai és parlar en castellà. Normal, si els únics referents que tenim són en castellà, és que quan parlarem de xafardeig, pues lo normal és, claro, és que tinguéssim tendència a parlar-ho en un altre idioma, com és lo castellà. Vale, molt bé, ara passem a un altre punt. Per exemple, dieu-me un insult en castellà. Ara, dieu-me un insult en català. Siguem realistes, l'insult en català no t'haurà fet més ràbia que l'insult en castellà. Ja heu pensat alguna cosa més, a part del xafardeig, que sigui vulgar? Una altra cosa vulgar és la violència. Penseu en els videojocs de violència. No parla en català. Deixant a banda un altre problema que és que hi ha molt pocs videojocs en català, els videojocs en violència, a part, jo trobo que hi ha este sentiment de dir o con lo que diem en català, que pot ser perillós. Llavors, el vocabulari bèl·lic o de drogues, etc., com que no el farem servir, ja no existirà en català. I no és que el deixarem de fer servir perquè no existirà ja la necessitat física de descriure allò,
sinó perquè l'haurem substituït per un altre idioma, que això encara és pitjor. Recordeu la pregunta d'abans del yonqui? Si us dic que m'imitéssiu a un yonqui, ho faríeu en català o en castellà? En castellà, veritat? Per què l'imitaríeu en castellà? I ara us ficaré un altre context una mica més polèmic. Ja ho sé que moralment hi ha molt de debat sobre si s'hauria d'abolir o no, però no tenim porno en català. Efectivament, un català no parlant no mirarà porno en català, però no perquè sigui superior a la resta d'Espanya, sinó perquè lo mirarà en castellà. I segurament que hi haurà molta gent ficant-se la medalla de que a Catalunya no fem porno en català, no sé què, però no fem porno en català precisament per això, perquè mos passem al castellà. I també he sentit bastant comentaris de gent que diu que utilitzar la llengua catalana en una cosa tan fastigosa com lo porno és una manera de desprestigiar la llengua. Sí, bueno, i també és algo extremadament classista. Però la gran pregunta és la següent. Per què som classistes? Ha d'haver un origen, no? No és que portéssim lo mal dins, no és que siguéssim fills de puta, per si. I és que fer contingut audiovisual a les xarxes i que arribi molta gent és fàcil, però fer un producte de qualitat que arribi a tanta gent, utilitzant un llenguatge audiovisual molt concret en un equip de treballadors i molta preparació prèvia, és caríssim. Crear un producte com, per exemple, una pel·li i que t'arribi a sortir rentable és algo que aquí a Catalunya només ho pot fer un òrgan. La Corpo. No és com a Espanya, que tenen diferents grups empresarials i, per tant, més cadenes de televisió i, per tant, més competència. I sabeu que la competència és bona perquè augmenta la qualitat del producte. I aquí, gent, és on ve el principal problema, que a Espanya ho fan a partir de grups privats. En canvi, a Catalunya no és que només tinguéssim un òrgan i, per tant, siguem quasi incompetents, sinó que este únic òrgan que tenim, com és la Corpo, és públic. És a dir, lo paguem tots. La diferència, que per exemple tu ja et pots estar queixant de Sálvame, dient que el traguen o el que sigui, que mentre tinguen l'audiència que ells volen, Finibest, que és la propietària de Mediaset, li suarà bàsicament la polla. Diran, quin caguero, no? En canvi, a TV3, segons els valors que et pot transmetre un producte, és molt més fàcil que sigui cancel·lat. En resum, que les cadenes espanyoles tenen molta més llibertat, en canvi aquí a Catalunya mos hem d'autocensurar més. I ara, la pregunta que m'agradaria que em contestéssiu vosaltres és la següent. Tot això, com ho arreglem? Adéu-siau. Berti, Diverti Vídeos.